Molt bona nit, benvinguts al primer Cardedeu informatiu en directe després de la caiguda del repetidor. Abans de res, volem agrair a totes aquelles persones que ens han estat seguint per internet durant tots aquests dies. Gràcies per la vostra paciència. I també recordar que podreu seguir veient l'informatiu a través d'internet, a través del portal cardedeublogs.cat. Avui també tornem a regalar-vos entrades pel Centre Cultural. Són dues entrades pel Mozart Nu, un espectacle de dissabte a les 10 de la nit, i dues entrades més pel Conte de la Lletera de diumenge a les 5 de la tarda. La pregunta que us fem és: quantes persones es volen reunir a Brussel·les el dia 7 de març? Truqueu al telèfon de la televisió, el 938461502, ens doneu la resposta i nosaltres us donem aquestes entrades al Centre Cultural. Les setmanes han passat, però sembla que molts temes que preocupen els cardedeuencs encara segueixen en boga. Els comerciants del barri de l'Estalvi continuen la seva creuada particular per l'aplicació del pla de mobilitat en el seu barri. Un pla que, segons els botiguers, ha reduït la mobilitat al barri i, per tant, està reduint també el nombre de vendes. Les reformes del pla de mobilitat han fet que no es pugui donar la volta a la plaça Joan Alsina i han convertit el carrer Besa del Pilar en un d'única direcció. Segons els comerciants dels Estalvis i els seus clients, aquestes reformes han fet que no hi hagi fluïdesa de trànsit per la zona. Per dir que ho trobo bastant desastrós, perquè si ja era complicat aparcar per aquí, venir a comprar aquí, doncs ara ho és molt més amb aquesta disposició nova de la plaça. No? Ens trobem que no sabem on aparcar, no hi ha llocs d'aparcament, s'ha fet aquest carril bici que no s'acaba d'entendre a qui serveix, s'ha fet aquesta disposició de la part davant del supermercat aquest del consum, que tampoc s'entén perquè és així. En fi, s'ha dificultat tot el que és el moviment per la plaça. La gent, en general, pensa que això s'ha fet a favor de la bicicleta. I pels ciclistes, en general, que no es pugui donar la volta a la plaça amb cotxe, no ens facilita el circular amb bicicleta per Cardedeu. És per culpa d'aquestes variacions i també influenciats pel tema de la crisi que els comerços s'han vist obligats a donar unes grans ofertes i ampliar l'horari per recuperar vendes. I és que alguns clients de Sant Josep o el Fou han deixat de consumir a les botigues dels Estalvis perquè no troben facilitats per accedir-hi. És per aquestes queixes que els comerciants des d'octubre duen a terme reunions amb l'Ajuntament per exposar-los les dificultats amb les que es troben i per intentar arribar a un acord. Els comerços no troben sentit a les modificacions i volen que tot torni a la normalitat anterior. Consideren que una de les possibles solucions per tornar a revifar el comerç local seria fer un pàrquing a prop de la zona, ja que també hi ha problemes d'aparcament. Fa un temps doncs, vaig venir, naturalment no vaig trobar lloc per aparcar en molt espai. Vaig aparcar un momentet en el pàrquing aquest de motos, que no hi ha mai cap moto, i en el moment, van ser 5 minuts que vaig anar a la peixateria a comprar quatre coses, naturalment va venir la Guàrdia Urbana i em va fotre la multa, jo vaig al·legar una mica tota aquesta circumstància i em van dir doncs, que és igual i evidentment vaig haver de pagar la multa, no? Amb la qual cosa, bueno, pues, així ens va. Jo suposo que això deu ser bastant perjudicial pels comerciants de la zona, no? L'Ajuntament, per part seva, proposa com a solució fer d'alguns carrers zona vermella. Els comerços dels Estalvis han iniciat una campanya sota el nom L'Estalvi també és comerç, la qual ja ha recollit 3.000 firmes. Per Cardedeu i especialment pel barri dels Estalvis podem veure els cartells d'aquesta campanya.